bueno, la campanya de Nadal és la més important que tenim al comerç de la ciutat, perquè suposa, doncs, entre un 30 i un 40%, no, dels ingressos del comerç de la ciutat. I com en altres anys, doncs, l'Ajuntament ha volgut fer una campanya específica i donar suport a, sobretot al xicotet comerç, als mercats municipals i als mercats extraordinaris de la ciutat. La veritat és que tenim una activitat, una voràgine d'activitats en la ciutat en Nadal, que jo crec que, bueno, no només la regidoria de comerç, sinó al final tot l'equip de govern aposta per aquestes dates de Nadal tan significatives, no? I la veritat és que estem francament contents de que així siga, pues, a banda dels arbres que podeu veure en tots els barris que s'han col·locat per exemple, de cultura festiva, l'arbre que tenim així, un altre arbre que han ficat en la plaça de la Reina, per exemple, els comerciants del centre històric, bueno, pues, al final crec que València s'està posicionant com una oferta també, no només comercial, sinó també turística, per optar per a vindre a aquesta ciutat en Nadal, no? Jo crec que a poc anem il·luminant el Nadal. Presentar-vos la campanya ja específica de comerç, que es diu Dona-li bola al teu barri, una campanya que comença avui mateix, ara mateix està en Algirós, en el barri d'Algirós, i el que volem fer és, bueno, hem fet un joc de paraules entre Dona-li bola al teu barri i l'activitat que anem a fer. El que volem fer és activar, pues, zones comercials amb un esdeveniment en què els ciutadans podran fer-se una fotografia dins d'una bola de Nadal gegant. Aquestes típiques boles, no us recordeu, d'aquestes que els menetges, si n'hi ha, tenen dins com neu, no? Pues, bueno, pues, anem a aportar a 20 emplaçaments de tota la ciutat, anem a portar aquesta bola per a que la gent pugui fer-se una fotografia dins, pugui agafar alguns objectes que n'hi haurà dins per fer-se aquestes fotos, i, bueno, simplement han de portar un tiquet de compra d'un mercat del barri, val? També dels mercats municipals o dels mercats de venda no sedentària, val? És obligatori entregar aquest tiquet. Després nosaltres pujarem aquestes fotografies, les pujarem a la pàgina web de comerç, de la regidoria de comerç, en comerçvlc.es, per a que la gent pugui descarregar-se aquestes fotografies.